Bé, com en el conte de les 7 cabretes, resulta que va venir un llop anomenat Crisi, es va disfressar i se'ns va menjar tots. Però com passa en el conte, resulta que estem sencers dins de la panxa, no ens ha digerit del tot. I jo estic convençuda que amb idees com les del senyor Federico Mayor Zaragoza trobem forces per a sortir d'aquesta panxa i no quedar-nos indiferents. Bé, no m'estendré molt més en la presentació del doctor Federico Mayor Zaragoza, perquè m'imagino que tots els que estan aquí el que tenen ganes és d'escoltar-lo a ell i no a mi, i a més segur que el coneixen, però com em consta que hi ha gent jove que l'ha descobert ara, sé que hi ha molts que fa anys i anys que el segueixen, però hi ha molta gent jove que l'ha descobert ara gràcies a aquella caixeta que es diu televisió, doncs sí direm que ell és president de la Fundació Cultura de Pau, doctor en farmàcia, catedràtic de bioquímica i durant 12 anys director general de la UNESCO. És un plaer tornar a tenir-lo amb tots nosaltres, li agraïm la seva presència i tot seguit el doctor Federico Mayor Zaragoza ens pronunciarà la conferència de súbdits a ciutadans. En primer lloc li vull dir que fa les presentacions de meravella. El vull felicitar molt cordialment. Senyor doctor Aser Fabregat, director del campus Terres de l'Ebre de la Universitat Rovira i Virgili i anfitrió d'esta cerimònia, senyora Meritxell Roger, que ve en nom de l'alcalde i que li pot dir a l'alcalde que està molt ben representat. Jo personalment prefereixo menys que però m'agrada molt veure en aquesta taula una altra dona, a més de Montse, que li diu a l'alcalde per meu que desitjo que durant molts anys pugui seguir enviant-nos a una persona com vostè. Després tenim aquí a la taula una persona que és especialment important perquè per a la UNESCO, per a la UNESCO CAP, UNESCO Catalunya, no hi ha cap dubte que és un dels centres més importants a escala mundial. I tot això té mèrit, els seus antecessors, des de luego, hi ha un personatge clau, que és Miquel Martí, però Miguel Ángel Somba, jo vull felicitar i vull agrair que hagi vingut avui en nom de UNESCO CAP, però no només això, sinó per tota la tasca que s'ha pres en ajudar-nos en aquesta selecció i en la presentació dels que avui finalment han resultat premiats. I he deixat per al final a Montse, perquè Montse és una espècie d'inigualable força de la natura que realment per el que treballa, per el que imagina, per el que fa, sobretot per les raons que la mouen a actuar com ho fa. Li vull donar un reconeixement molt especial i dir-li que durant molts anys també m'agradaria que tingués aquesta energia i que no pare. No para, però no pare. Jo li demano que seguisca treballant en aquesta força que ho fa. Senyor president de la Cambra de Comerç, autoritats, família, amics, jo tinc els meus arrels aquí, estan totes prop del riu. I per tant me fa molta il·lusió veure-us també aquí, els que avui, encara que he vingut així d'una manera molt ràpida, però me fa molta il·lusió veure-vos també. Aquí veig que no estava aquí, però està allí. Bueno, doncs també a tots els mestres, a tots els educadors. Estos són els importants. Quan se parla de què passarà al món i tal, la resposta està en mans, precisament, dels educadors. Són ells, jo ho dic sempre, la gran il·lusió d'un científic, d'un professor a escala universitària és que algun dia algú se mos atansi i ens digui mestre. Vull dir que ho dic en homenatge
a totes les mestres, a tots els mestres, a tots els educadors que avui estan aquí, perquè no hi ha cap dubte de que de la vostra experiència, que és precisament este balanç entre els encerts i els errors que hem tingut a la nostra vida, però cada persona té aquesta experiència que hem de saber aprofitar, especialment la dels docents. Absolutament important és avui, quan hi ha tantes maneres de distreure l'atenció dels professors, dels que tenen que fer la planificació escolar, i mos venen en informes PISA, no sé quantes coses. No, el que hem d'escoltar és els mestres. El que hem d'escoltar és els que saben, com avui, ho deia molt bé a fer, han fet aquesta presentació aquí d'aquestes cançons. Això és educació. Això és educació. Educació, jo per això he titulat aquestes paraules de súbdits a ciutadans. Educació és això. Educació és formar a gent lliure i responsable. Article 1 de la Constitució de la UNESCO. L'educació és formar a gent lliure i responsable. Això és el que tenim que tindre molt present, perquè clar, hi ha moltes vegades que vos creiem aquí, estem parlant, no, és que els espanyols són les matemàtiques, no sé quines coses, i a més traiem exemples de Helsinki. No, si el que hem de fer és anar a preguntar als mestres, als professors, als educadors d'aquí, de la nostra terra, de totes les parts a on un vol a millorar i introduir reformes si és necessari, sapiguent que educació, i això ho va, ja aviat farà un segle, ho va definir tan bé Francisco Giner de los Ríos, quan va dir educació és dirigir la pròpia vida. Això vol dir fer el que un creu que es té que fer, actuar en virtut de les pròpies reflexions. L'any 91 li vaig demanar com a director general de la UNESCO, vaig pensar que estaria molt bé que es fes un informe sobre les previsions de l'educació al món al segle XXI. I vaig demanar-ho a una persona d'una gran talla, que era Jacques Delors, en aquell moment president de la Comissió Europea. Vaig pensar que era bo que fos Europa la que, a pesar d'aquest absurd canvi que va fer els anys 80 dels valors democràtics per les lleis del mercat, a pesar de tot, tenia que ser d'Europa, d'on vingués, almenys les grans directrius. I ell me va dir, home, és que estic molt ocupat en la Comissió Europea. I li vaig dir, president, faci el que vulgui, però és millor ser recordat per milions de mestres que per uns quants europeus d'un partit determinat. Va dir, accepto immediatament. I va ser un president d'una comissió, la comissió de l'Ors, que va fer aquest informe Educació per al segle XXI, que jo recomano perquè estableix molt bé la diferència que hi ha entre aquesta part educativa, que és aprendre a conèixer, i per tant a poder fer, aprendre a fer. Però després diu aprendre a ser. Això és bo. El que hem d'aprendre és a ser cada un nosaltres mateixos. El que hem d'aprendre és actuar en virtut de la nostra reflexió, i no de lo que ens diuen que hem de dir, ni de dogmes, ni de fanatismes, ni de res. Per què volem de vindre a dir a nosaltres el que hem de fer? Persona educada és la persona que actua després d'haver escoltat, després d'haver pensat, actua en virtut de les seves pròpies reflexions. Per això hem de passar de súbdits que tota la vida hem sigut súbdits. Si pensem per un instant en aquesta història, és una història realment ensangrentada. És una història d'anys i anys i anys i segles, on només uns homes, molt pocs, uns homes, manaven en poder absolut
sobre la resta dels homes i totes les dones. Però clar, les dones no han tingut cap paper. Per això em feia tanta il·lusió política, ara tenim tot aquí a la taula, perquè les coses van canviant. Però les dones no han tingut cap paper a l'escenari del poder. El poder ha sigut un poder tan fort, el que han tingut que donar la nostra vida, que és l'únic que la major part de tots aquells que han oferit, de totes aquestes milions i milions de víctimes anònimes, van donar la seva vida perquè era indiscutible. I la gent naixia, vivia i moria en uns espais, tant des d'un punt de vista conceptual com territorial, molt confinats. És a dir que, en realitat, moltes vides, i no fa tants anys, que aquí a Espanya, molta part, una proporció important de la nostra societat, naixia, vivia i moria en un espai, en una capacitat de coneixement de los altres, etc., sobretot del món, ja no dic, a vegades de la pròpia terra, molt limitada, i aquesta era la vida només ser súbdits. I per què eren súbdits? Perquè no podíem normalment ser una altra cosa, perquè sí que és veritat que de quan en quan s'aprofitaven algunes circumstàncies per a expressar la veu del poble. Però normalment eren situacions en les que s'utilitzava la violència. I per tant se reprimia la violència. I per tant se tornava a la situació d'abans. L'únic que és veritat, havien quedat alguns missatges, algunes inspiracions, algunes llums, però després tot se tornava a apagar i seguia tot igual. De súbdits a ciutadans. Ara, per primera vegada a la història, jo per això ho volia destacar, que a més d'aprendre a conèixer, aprendre a fer, aprendre a ser, han afegit aprendre a viure junts. Perquè ara, per primera vegada, hem de viure junts. Ara, per primera vegada, ens hem de donar compte de que és veritat el que van escriure en una enorme tensió humana. Enorme tensió humana. Li he dedicat aquest llibre a Montse posant-li això, és una hora de tensió humana. Perquè quan se té tensió humana és quan se crea, quan s'inventa, quan se diu no, això no és una utopia, això ho hem d'anar endavant perquè d'aquesta manera podrem caminar. I aquesta tensió humana que hi havia en aquells moments després de la terrible guerra del 39 al 45 és el que els va permetre escriure a la Constitució de la UNESCO el fonament de tots els principis ètics és la igual dignitat de tots els sers humans. Si això de veritat ho arribem a creure, si això de veritat ho incorporem i diem sí, és veritat, sigui quin sigui el nostre sexe, quin sigui la nostra religió, sigui quin sigui la nostra ideologia, sigui quin sigui el nostre color de pell, tant hi fa, tots som iguals de dignitat. Això és el que diu l'UNESCO. I l'UNESCO diu, en este supòs, llavors sí que podem construir la pau, perquè podem viure junts, perquè podem ser capaços de no només procurar trobar-nos, sinó de parlar-nos. La paraula, quina meravella la paraula. La paraula que és el que ens permet arribar a conclusions, o almenys a dir, bueno, en això estem d'acord, en l'altre encara no hi estem, però podem viure junts, resolent els problemes a través de la paraula i no a través de la força. Aquesta és la gran transició. Mireu si es pot resumir dient finalment aquesta transició de súbdits a ciutadans. L'únic que representa és passar de la força a la paraula. Passar de la força d'aquest poder absolut que s'ha tingut durant segles i segles i segles, sempre el que han volgut uns quants homes, avui encara,
el 88% de les decisions són preses per homes. Vull dir que encara tenim moltes coses a guanyar, però ja va bé, d'una manera progressiva i molt ràpida. L'any 96 només era el 5%, ho vam estudiar a la UNESCO. Ara ja estem prop del 14%, o prop del 12,5%. Bé, què és el que vull dir? El que vull dir és que estem vivint moments fascinants. Moments que no s'havien pogut imaginar fa 30 o 40 anys. Fa 30 o 40 anys els joves no coneixien quasi res del que passava al nostre entorn, perquè 200 quilòmetres eren molts de quilòmetres, 500 eren molts de quilòmetres. Ja no els dic de fora d'Espanya, això només estava per a uns quants molt privilegiats. Els de més al papa el veiem en estampetes, i res de veure'l directament a la televisió. I a més eren les estampetes molt considerades i molt ben escollides. I de moment tot això ha anat canviant. I avui, gràcies a aquests mitjans de comunicació fantàstics, avui podem saber què és el que passa arreu del món. Aquesta capacitat de comparació és una base ètica essencial. Perquè és el que ens permet, quan jo veig ara com viuen, a vegades a molts pocs quilòmetres, com viu la gent. 1.000 milions de persones sense accés a l'aigua potable. 1.000 milions. Això ja ho he contat moltes vegades. També em sembla que ho he contat aquí, en una d'aquestes ocasions del premi. Però jo mai, és que em se va quedar aquí gravat. Quan vaig invitar a tots uns xiquets i xiquetes de 12 a 16 anys del Magreb a anar a França i visitar, i al final els vaig reunir a la gran sala de l'UNESCO i els vaig dir, què és el que més us ha agradat? I un xiquet de la primera fila aixeca la mà i diu, les robines. El que més li havia agradat era el grifo. Era el grifo perquè aquest xiquet tenia que anar tots els dies en sa mare a quilòmetres i després a buscar una mica. Això és el que tenim que aprendre a pensar. Cada ser humà igual en dignitat, però tenim que saber que nosaltres que ens queixem de tantes coses, després resulta que mirem una mica cap a fora i resulta que diem, caram, 1.000 milions de persones sense aigua. Cada dia moren de fam. Jo això ho repeteixo tots els dies perquè m'ho repeteixo a mi tots els dies per aixecar-me. Escolta'm que ja m'estic fent gran i em dic, ja en tinc prou. I em dic, no pot ser. No pot ser. No podem, aquella recomanació de la mare, no podem deixar de viure intensament ni un instant de la nostra vida perquè és intolerable que cada dia se moriguen de fam més de 35.000 xiquets i xiquetes. I esto sí que ja són de veritat, ho dic perquè, com que estem sempre en aquestes elucubracions de que si el cibot o no sé què, no. Estos ja són xiquets i xiquetes, vull dir que són, i es moren de fam, 35.000 al dia. I això és el que hem de saber. Una societat que es gasta 4.000 milions de dòlars al dia en armes i en gastos militars. Aquesta misma societat, aquesta mateixa societat, és la que té que cada dia tindre este compte terrible de més de 60-70.000 persones, segons la FAO, que moren de fam. Intolerable. Hi ha altres que viuen en unes condicions. Però a nosaltres no ens importa. Nosaltres deslocalitzem la producció, perquè com que encara guanyàvem poc, doncs vam dir, ara hem de guanyar més. I llavors hem donat a una sèrie de països, especialment a Xina, i hem donat la producció. Vostès a treballar. I nosaltres, això mateix a nosaltres ens costaria 3 vegades més, doncs d'esta manera guanyarem un munt de diners més. Però ningú mira les condicions de treball d'aquella gent. Ni ningú mira el respecte als drets humans a molts d'aquests llocs. Hem de fer esforços per a passar de ser súbdits, de ser d'espectadors, de ser de gent que diuen sí, és que no hi ha remei. Jo me'n recordo aquí mateix a Tortosa, fa molts anys, era normal
que la gent acceptés lo inexorable. No, xiquet, això nosaltres no hi ha remei. Hi ha remei, s'ha acabat. Doncs sí que hi ha remei. Hi ha remei perquè som capaços d'inventar el futur. Per tant, hem de dir que sí que hi ha remei, però per a que aquest remei se produïsca, el primer que tenim que fer és deixar de ser espectadors impassibles i passar a ser actors, passar a ser persones compromeses, passar a ser persones que actuen, passar a ser persones que cada dia se plantegen la igual dignitat de tots els éssers humans i la seva pròpia llibertat. De totes les qualitats, que són les qualitats que són les que ens donen esperança, l'espècie humana, quina meravella! L'espècie humana és capaç de pensar, d'imaginar, de somiar, de crear, d'innovar. És fantàstic. És que podem realment dir és que això no té remei, no, perquè podem inventar-nos el futur. Ara, clar, si acceptem les coses tal com són, doncs llavors, d'una manera impassible, jo què puc fer? Soc tan poca cosa. També ho he contat moltes vegades. Quan em va impressionar? Quan vaig llegir aquella frase que diu quina pena que pensant que podies fer tan poc no hagués fet res. Clar, això és que ens passa moltes vegades. Jo que puc fer i llavors no fem res. Home, doncs fes el que pugues. Fes el que pugues. Planta una petita llavor. I si plantes una llavor, almenys pot haver un fruit. Ara, si no plantes, el que passa és que a vegades hi ha molts de vius que van a la collita dels fruits dels altres, però hem de procurar que almenys nosaltres haguéssim també plantat la nostra llavor. Són tants i tants i tants els exemples d'impossibles avui que són realitat demà. Per això m'agrada tant veure progressivament a dones al front de grans institucions, al front de grans institucions menudes, però anar veient que hi ha la manera de pensar i de decidir de la dona. Va deixant a part aquesta tradició de la força que ha caracteritzat la cultura del domini des de l'origen del temps. El poder absolut ha estat sempre en mans d'homes i sempre de la força. Si vis pacem paravellum, si vols la pau, prepara la guerra. Hem preparat sempre la guerra. Sempre hem preparat la guerra. Sempre s'ha dit la seguretat primer. Després ja veurem si podem arribar a la pau. I això és com aquells que diuen primer hem de guanyar diners, després ja els repartirem. Mai se reparteixen. Ens hem d'aprendre a repartir al mateix temps. I el mateix hem de fer la seguretat. Clar que tenim que tindre en compte la seguretat, però si només tenim en compte la seguretat i primer la seguretat després se fa infinita. I això és el que ha passat. Això és el que ha passat en la història del segle passat. Va haver un gran president nord-americà a l'acabar la guerra del 14. I va arribar i va dir, aquí està, el conveni de la pau permanent. I van dir, els seus assumptes, senyor president, que vostè el que ha de fer és garantir la seguretat dels Estats Units. No, però és que ara, des de l'eu que la garantiré, però al mateix temps, ara farem una societat de nacions i parlarem. Woodrow Wilson era un tipus excel·lent. Ja veiem com va acabar. Va dir, este president és un idiota. Si a nosaltres el que ens interessa és la seguretat. Human security. I tot el que més, i clar, no va haver ni seguretat ni pau, perquè els alemans a poc van anar-se refent. L'any 33, un senyor de Weimar en un bigotet molt conegut ja escrivia en el seu llibre Mein Kampf, ja escrivia que era incompatible la raça ària amb la raça judia i ja saben que es va organitzar. I a l'acabar l'altra guerra, altra vegada el mateix, tot l'equip
del president Roosevelt, ja que reconeixo començant per la seva dona, que és una de les que va escriure la Declaració Universal. Fantàstic. Han de ser els pobles i això s'ha acabat. La pau té que ser tal, Nacions Unides, ara ja no es permetirà més. I al cap de 4 dies, els primers, ells mateixos, van també dir el mateix. Van dir, primer la seguretat dels Estats Units i després la dels països més importants. I clar, ha sigut sempre aquesta contradicció immensa. Jo me'n recordo que l'any 60, per a nosaltres, l'arribada de Kennedy al poder era, pues això, era pensar que finalment el disseny, l'il·lusió, el somni de Roosevelt podria ser una realitat. Jo me'n recordo del moment en què Eisenhower, veure-ho, Eisenhower li passa el poder i juga ja a Kennedy. I se veu clarament com Eisenhower s'atansa a dir-li alguna cosa a Kennedy. Jo no us hi puc dir que ho vaig sentir jo, però me van dir que el que li va dir era: senyor president dels Estats Units, és vostè la persona més poderosa del món, excepció feta de la indústria bèl·lica dels Estats Units. És molt important, però té que pensar que hi ha alguna cosa més important que vostè, que és la pròpia producció immensa de gastos, d'armament, gastos de seguretat dels Estats Units. Doncs bueno, va ser el mateix Kennedy, el que al cap d'uns anys, poc abans que el mateixen, mos dia no hi ha cap repte, no hi ha cap repte humà que se situe més enllà de la capacitat creadora de l'espècie humana. El qual vol dir que podem crear. Kennedy mos dia podem crear, podem inventar el futur. I això és la nostra responsabilitat. I per això, no els agrada molt als que manen que anessin tots dient ser educat és ser lliure i responsable. No els agrada molt que diguessin ja ens hem d'expressar lliurement i hem de dir el que volguessin. No els agrada molt que també és l'article 1 de la Constitució de l'UNESCO, és una meravella, que diu que hi ha uns principis democràtics. Són la justícia social, la solidaritat intel·lectual i moral, la llibertat. I això és el que hem de reivindicar. I tot això és millor que no se'n recorden massa. I per això, la veritat és que hi ha una gran tendència a la uniformització de la gent. O sigui, vos tenen de súbdits, però és que a més quan diuen no, escolta, que esto estan dient coses, estan parlant de llibertat, millor que pensen només en una o dues coses i els anem a distreure. I mos distreu. La veritat és que el poder mediàtic avui és tan poderós quasi com el poder militar. És una cosa impressionant. Perquè, clar, mos uniformitzen. Jo l'any 46 ja anava al futbol amb mon pare. L'any 46 no està malament, Bueno, m'agrada el futbol. Ara, arriba un moment en què em diu, escolta, ja és que és que tenim futbol i tenim carreres de no sé què, en una paraula. El gran perill és que siguessin espectadors. El gran perill és que siguessin només receptors i deixessin d'emitir la nostra opinió. I ara ho podem fer per primera vegada. Jo per això vaig escriure l'any 94 un poema, quan vaig veure que les meues netes estaven en tric. Vaig escriure un poema que comença dient delito de silenci. S'ha acabat. S'ha acabat guardar silenci. Jo vaig viure, sobretot a l'època en què vaig tindre l'honor d'estar en la perestroika i la glasnost, en
president Gorbachev, vaig aprendre enormement la diferència que hi ha entre els silenciats i els silenciosos. Perquè, clar, és molt diferent. Hi ha gent que guarda silenci perquè no pot parlar. Són els silenciats. Són els amordassats. No poden parlar. Però després hi ha uns altres que no són silenciats, són silenciosos. Perquè puguent parlar no ho fan. I per què no ho fan a vegades? Perquè no tenen temps per a pensar. És a dir, que segueixen sent súbdits i no són ciutadans i no estan implicats i no estan compromesos i no rebel·len i no diuen que no. Per què? Doncs perquè estan permanentment distrets. Fins a punts a vegades que un diu, però com pot ser això? Jo he vist a un senyor, amb el seu xiquet a la mà, donar salts d'alegria dient, és que és el dia més feliç de mi vida. No era la presentació d'un gran futbolista, era la presentació d'un entrenador. I per la presentació d'un entrenador, i dius, bueno, què vol dir tot això? Tot això vol dir que hem de tancar els ulls, hem de reflexionar i hem de dir, hem de fer una reapropiació del temps. Hem de tindre temps per a reflexionar, perquè després hem d'actuar en virtut de les nostres pròpies reflexions. I després hem de dir que els nostres somnis se poden convertir en realitat i hem de dir que els impossibles avui poden ser realitats demà. Per això vos dia abans, quina meravella que una dona que es diu Dilma Rousseff és la presidenta de Brasil. La veritat és que ha tingut un predecessor de primera. Però el dia que va prendre possessió, a l'acabar va dir, per a convertir els nostres somnis en realitat, hem de saber superar la barrera de lo possible. Té tota la raó. Perquè, clar, si només fem el que ens diuen que és possible, doncs sempre estarem on estem. Impossibles avui, possibles demà. Quina meravella. I tenim que aprendre a veure com alguns líders tan diferents, com pot ser la Madre Teresa, Nelson Mandela, per què van fer aquells canvis radicals? Per què? Perquè normalment inventaven coses per sorpresa. Perquè el pitjor que un pot fer quan està dins d'una gran institució molt vigilat és dir el que farà, perquè si ho diu ja no li deixaran fer. I aleshores, avui una part important de l'acció, sobretot a escala internacional, està en saber actuar al moment oportú i a vegades dient o no dient res, inclús, sobre quines són les pretensions d'acció, perquè torno a repetir, si no, no m'ho deixem fer. He escrit últimament un llibre que es diu Donde no habita el miedo, perquè la temor, no hi ha cap dubte que és dels grans problemes que tenim, tan grans que ho diu la pròpia Declaració Universal dels Drets Humans. La pròpia Declaració Universal, al paràgraf primer, diu que aquests articles que ara venen, aquests drets humans que es reconeixen, que es tenen, però que a més es reconeixen, se tenen perquè són inherents, diu, són per alliberar l'humanitat de la temor. Això trobo que és fantàstic. És que és veritat, és que clar, estem sempre en una... Vos estan amenaçant des del poder, inclús de moltes religions, que en vez de basar-se sempre en l'amor, se basen en l'amenaça. I a més en l'amenaça eterna. No s'acaba mai. Vull dir que són coses d'estes que et fan pensar i dius, no,
hem de reconsiderar moltes coses perquè la igual dignitat de tots els éssers humans pugui ser la base d'esta convivència que ara arriba, que ja està arribant. I està arribant perquè ara ja podem saber el que passa a tot el món. Ja no tenim disculpa, ja som còmplices. Per què? Perquè sabem el que passa. I per tant, d'un costat apreciem més el que tenim, però som més solidaris. D'altra part, com dia abans, tenim més dones, molt important. Perquè és una altra manera de veure les coses. I el que ens diem precisament és una altra manera de veure. I a més tenim la possibilitat d'expressar-nos perquè tenim una tecnologia que per primera vegada ens deixa dir el que volem i ens deixa participar de forma no presencial. Inclús per a reforçar el que finalment és la solució, que és la democràcia. Els principis democràtics, estos que té la UNESCO, estic parlant dins d'un acte UNESCO, estos principis democràtics són la solució per al final. Que ningú d'això tingui cap dubte. Aquí ens pensem, no, perquè això ho solucionarem perquè no. Els drets humans no es poden exercir més que dins d'un context democràtic. I el context democràtic és el context del respecte de l'altre. Jo he sentit dir a vegades, sí, conversaciones sí, pero desde luego, por ejemplo, con los independentistas. No, escolten, no hi ha condicions. L'única condició és que no s'utilitza la força. L'única condició és que no s'utilitza per un extremisme, per un dogmatisme, la imposició violenta. Tot l'altre ho tenim que acceptar i tenim que passar progressivament de ser súbdits, impassibles espectadors, a ser persones compromeses. Compromeses sobretot en les generacions futures, en la gent jove, en els que venen, en els que encara no han arribat. Hem d'estar sobretot compromesos. Ara, estos dies, se fa Rio més 20. No pot ser. Ho dic en tota sinceritat. Hem de dir que no volem més imaginar a totes aquestes mateixes grans potències que arribaran i que diran aquí nosaltres ara i tal, i tants mils de milions i no sé quantos, i els bancs. Aquestes mateixes potències resulta que s'han oblidat de la cimera de la Terra. Ja ningú parla, però si des de l'any 72 que anem detrás, 72 a Estocolm, el 5, l'any 92 a Rio de Janeiro, i ara fa 20 anys que vam redactar. Jo vaig tindre l'honor també de ser un dels que va redactar l'Agenda 21. No pot ser. No pot ser. Hem de tindre temps. Aquesta reapropiació del temps del que us dia abans és molt important per a passar de súbdits a ciutadans. Hem de tindre el temps. Inclús hem de dir, bueno, doncs demà m'aixecaré un quart d'hora abans i tindré un quart d'hora per a pensar i per a fer i per a pensar el que jo vull fer i que vull fer només el que jo crec que he de fer i que a mi no hi ha ningú que em dona lliçons ni em diu el que he de fer ni dirigeix la meva conducta. És molt important. Este llibre que vos dia Donde no habita el miedo, que per cert, si el primer paràgraf parla de la temor, el segon parla de la rebel·lió. És tremendo. És dir, que la pròpia Declaració Universal diu, i si no es complixen estos articles i estos drets humans, l'humanitat, diu, puede verse compelida, se pot veure portada cap a la rebel·lió, puede verse compelida la rebel·lió. Fantàstic. Perquè la rebel·lió pacífica, la cultura de pau, i que no vos creguéssiu que estic aquí parlant, però per la paraula i no per la força i tindre temps per a veure com hem d'actuar i no deixar-nos portar per aquest poder mediàtic immens
que mos uniformitza i mos gregaritza, mos fa ser espectadors. Bueno, doncs este llibre l'he escrit en una professora de desenvolupament sostenible que es diu Maria Novo. I Maria Novo dia el gran problema que avui té l'humanitat és l'NTD. Què és l'NTD? Nos tienen distraïdos. És veritat, nos tenen distraïdos. Estem sempre ara una cosa o una altra, ara no sé quant, ara el partit de futbol, ara no sé què, ara hem de fer... Hem de tindre temps per a ser persones lliures i responsables en les generacions que venen. Hem de dir d'una vegada que ara el que ens interessa, que ja n'estem cansats. I la prova és que quan ara tots diem no, perquè el rescate no es fa, tot això és occidental. Amèrica Llatina ja fa temps, ara ja més s'ha emancipat. I tenim Àfrica, que s'està també ja començant a anar pel seu costat. Tenim la Índia, fixa't, la Índia. Ho dic perquè, cuidado, que també ens creiem sempre l'homelic del món. Ara estem nosaltres, no. Això és un problema, que era un problema d'Occident, perquè va ser Occident el que va voler fer aquesta globalització basada en el mercat, en vez de ser una globalització marcada en els principis democràtics. I, per tant, era Occident el que estava tenint les conseqüències. Però ara, des de fa uns mesos, ja no és Occident, ja és Europa només. Perquè el senyor Obama en habilitat, perquè ell té un partit republicà que no està malament, però ha sabut fer estos driblings d'Iniesta o de Messi, no sé de qui, però els ha fet molt ben fets, perquè de moment ha fet 300.000 milions de dòlars per a incentius, de moment ha dit que baixa un terç els gastos militars, de moment ha dit que Medicare, és a dir, atenció sanitària per a tots els americans, 40 milions d'americans sense atenció mèdica fins ara. Ho dic perquè Occident, sobretot, hem de reclamar ara que el que volem és democràcia. I que el que volem és saber a on van a parar aquests mils de milions, perquè jo pensava que 600, 700... No, 5.000, 8.000, 12.000... Què és això? Hem de saber. Occident, avui, Europa, molt especialment, ha de saber que precisament per aquest compromís en les generacions que venen tenim que saber per què no podem, per exemple, tindre més diners per a la recerca, per al coneixement, tindre més diners per a la salut, tindre més diners per a l'educació. Hem de saber per què. I això, torno a repetir, és un problema estrictament avui ja europeu. Ni tant si vols, és un problema occidental. Per tant, estimats amics, i així s'acabo, el que és molt cert és que hem de passar, i avui ho podem fer, és meravellós, jo crec que és tan esperançador, estem vivint moments fascinants, perquè ara tothom se pot posar allí i pot escriure el que vulgui. I això també reforçarà la democràcia, perquè fins ara la democràcia no està a molts de països, però allí on està, doncs clar, anem a votar cada 4 anys. I que com si ho torno a repetir, ho he dit moltes vegades, com vaig passar durant tants anys abstinència, doncs ara em veig una urna en amor. Però també hi ha que reconèixer que en les urnes només no n'hi ha prou. No n'hi ha prou perquè hem d'anar allí i després mos compten. Per això ho vaig escriure fa molts anys, vaig dir, la democràcia no consisteix en ser comptats, sinó en comptar com a ciutadans. La democràcia no consisteix en 4-20 a favor i 30 en contra comptats. Significa ser tinguts permanentment en compte. Inclús quan hi ha majories parlamentàries. No pot ser perquè en aquell moment dius, però aquí... No. Una democràcia és una democràcia sempre. Sigui quina sigui
la composició, i si hi ha una majoria d'un partit determinat, tenen que haver immediatament uns mecanismes correctors per a que tots siguin escoltats. Els governs no són d'un o d'uns altres, sobretot en qüestions com l'educació, com la ciència, com la salut. Tot això és suprapartit. I per tant, són coses que hem d'exigir a partir d'ara els ciutadans. Estos ciutadans que ja no són súbdits, que ja són ciutadans. I estos ciutadans avui poden tots escriure i poden tots participar a través de la tecnologia de la comunicació moderna. Esta tecnologia, este TIC, canviarà el món. Jo calculo que en uns 5 a 10 anys les democràcies seran molt més fortes perquè tindran aquesta consistència de tindre permanentment en compte el conjunt d'opinions dels ciutadans, tindran una participació molt més gran femenina, que és absolutament indispensable, i sobretot tindran en compte molt més a les altres gent que a vegades molt a prop de nosaltres viuen en condicions absolutament inhumanes. Estimats amics, per a mi és una gran satisfacció este 5è premi i dono les gràcies molt sinceres a l'Associació d'Amigues i Amics de l'UNESCO de Tortosa per fer possible que cada any aquí en aquestes terres i des d'aquestes terres, no només aquí sinó des d'aquí, se faci meditar a una sèrie d'estudiants a vegades joves, que seran segurament ciutadans del futur i no súbdits del futur. Moltes gràcies.